Bueno, nosaltres ara tenim temps per parlar del Caixa Nostra. L'entitat, com hem dit abans, va ser una de les caixes que varen caure en la trampa de la bombolla immobiliària de fa un parell d'anys. I a dia d'avui encara toquen les conseqüències. L'esclat de la bombolla immobiliària va destrossar les caixes d'estalvis espanyoles que s'havien abocat al negoci dels pisos i adossats. Quan tu estàs apostant per un model d'economia basat en l'especulació i les caixes van apostar per això, al final tens el resultat que tens. Era un motiu d'orgull per fer feina a la nostra. La gent estimava la nostra. M'apareixia impossible que una entitat que jo considerava sagrada i que molta altra gent també ho considerava com jo, se pogués interpretar. Fa setmanes que el cas de la nostra està pendent de novetats, un silenci que tindrà un titular dia 28 de novembre, quan declararà qui va ser president de la nostra, en Ferran Alsamora. Com ja sabut, l'Audiència Nacional va imposar a 6 antics directius de la Caixa d'Estalvis Balears, la nostra, la fiança més alta de la història recent de les illes. 135 milions d'euros per respondre en el presumpte desfalco denunciat per la Fiscalia Anticorrupció i generat per dues operacions immobiliàries entre els anys 2005 i 2010. Avui vespre, el programa Zoom d'aquesta casa, IB3, en parlarà en profunditat. Per fer-vos un avanç, mos acompanyen Pau Montserrat, economista, benvingut, i en Quico Mestre, company nostre periodista de Diari de Mallorca. Benvingut, Quico. Moltes gràcies. Bueno, mos situam, sobretot perquè no tinguem el cas clar. Quico, què s'investiga exactament? Jo ho he resumit en dues operacions financeres l'any 2005-2010, però exactament què és el que va ocórrer amb un titular breu? El que va ocórrer és molt difícil d'explicar. El fet és que són dues querelles distintes, però podríem dir que una és cosina germana de l'altra perquè són operacions molt parescudes. És una denúncia que se va presentar ja fa 2 anys que durant aquests 2 anys aquests dos casos s'ha investigat sota secret de sumari, el qual això és molt important perquè no se sap molta desinformació que hi ha darrere aquesta investigació i el que se denuncien són operacions acceptades i autoritzades per part de la cúpula de la nostra, aprovades també per part del Consell d'Administració, que això és una cosa molt important, i el que ve són inversions econòmiques i injeccions econòmiques a empreses del sector de la construcció, a més en un període de temps, allà on ja no només havia començat la crisi, sinó que estaven en els moments alts de la crisi. És a dir, el fet que s'invertís, però hem de dir una cosa, que la nostra, que és una entitat financera de més de 100 anys d'història, que normalment era una caixa d'estalvi que hem de recordar que sí que podia guanyar 2 vegades, però que no repartia beneficis i que destinava aquests beneficis a temes socials, és a dir, financiat club de la tercera edat, molts de temes que tot això ha desaparegut. A un moment determinat se vol ficar dins el negoci de la construcció, però no ho pot fer com a caixa d'estalvis. Això està prohibit. Ho fa a través d'una sucursal, una empresa satèl·lite, que és Invernostra, però és dir, Invernostra compra actius de societats amb una difícil situació econòmica, és a dir, a punt de quiebra, se converteix en un soci i, damunt, financia l'ampliació de capital dels seus socis. Un 70%, no? Un 70%. Pau, jo te volia demanar que la fiscal va interposar 2 denuncis per presumpte blanqueig de capitals, apropiació indeguda, delictes societaris continuats, sense descartar la comissió d'altres delictes connexos. Això, llegit així a la pluma, que se diu en castellà, sembla molt greu. Bé, són delictes econòmics. Sembla molt greu perquè estem parlant han demanat 135 milions de fiança, però el mal patrimonial que de moment que se calcula són d'uns 100 milions d'euros. Pensem si un atracador de banc entrés i s'endugués 100 milions d'euros, quant d'anys els hi cauríem? Perquè de vegades els delictes econòmics tenim la tendència a pensar que són manco greus, perquè no veiem una violència damunt de les persones, però aquests 100 milions d'euros són 100 milions d'euros que una caixa d'estalvis que ja
virtualment no existeix, és una fundació, podria estar utilitzant per finançar temes socials que l'obra social finançava. Per tant, sí que són delictes importants, el delicte societari, el de blanqueig de capitals i apropiació indeguda, perquè ens entenguem, alguns d'ells, com l'apropiació indeguda, és tenir dos bés a la nostra compte corrent que no són nostres i agafar-los. Per tant, s'assemblen un poquet en el robatori a surta. I són temes molt greus i sobretot primer per la funció social que tenen les caixes d'estalvis. Aquí a Balears només tenim Caixa Colònia, però la seguim tenint i té una solvència excepcional, per tant ens hem de sentir orgullosos de les dues caixes d'estalvis que hi ha a Espanya, on tinguent a València i la Caixa Colònia apoyant-se que segueixin funcionant i que funcionin tan bé. I ens hem d'entristir que una caixa pionera i amb una història de més de 100 anys s'hagi arruïnat per operacions immobiliàries. I que semblava tot poderós. És veritat. I un tema, com dèiem, un tant complex, no?, per a molts. Si vos sembla, Quico, Pau, abans de continuar i per ubicar aquest assumpte, cal fer un petit recordatori de la història d'una entitat que va passar de la proximitat i el suport de la classe mitjana a l'especulació immobiliària. Aquestes són les dades principals, mireu. La nostra, amb més de 300 oficines a les Balears, presumia dels seus 130 anys d'història ajudant a conformar el teixit social de les illes. Els seus beneficis com a caixa anaven destinats a fomentar la proximitat, a conformar la classe social mitjana de famílies amb fills que aconseguien beques per a prosperar. A partir dels anys 80, l'entitat comença una nova política de negoci, l'especulació immobiliària. Al final estava escrit quan el boom va explotar en tot el món. L'any 2010, la nostra queda absorbida pel conglomerat BMN, en un petit 2% de l'accionariat, que en els darrers mesos ha estat fusionat amb Bankia. Actualment, el futur de la marca Sa Nostra penja pendent de saber si el gegant financer la dissoldrà definitivament. Igualment, el passat també és un interrogant. La fi de Sa Nostra no es coneix del tot. En això es troba actualment l'Audiència Nacional, que investiga els 6 membres de la darrera cúpula per presumptes delictes de corrupció econòmica. La Lina crec que volia fer una pregunta als experts en aquest tema, no és així? Sí, una pregunta des de la ignorància més absoluta d'aquesta qüestió, però que té a veure exactament amb aquest finançament que han dit amb aquestes dues empreses, Invernostra i aquestes dues grans operacions urbanístiques de l'ENCRA 2005 i 2010. El que voldria saber és si ells varen intentar, perdó, Xisco, que no el veig, si ells varen intentar salvar els trastos amb aquestes operacions perquè Sa Nostra se n'anava en orris, o si en realitat varen ser molt més malintencionats, d'allò que tal vegada podríem veure de la presumpció d'innocència. Bé, això evidentment haurà de dirimir l'Audiència Nacional, que per això és un tema que se jutja i aquí nosaltres no podem jutjar. El que sí que poden dir és que els inspectors del Banc d'Espanya van alertar de que no hi havia, a Sa Nostra i, per desgràcia, a totes les caixes d'estalvi que al final han tingut que rescatar en béns públics, no hi havia una política de refinanciació establerta. Què vol dir això? Que quan una entitat, per començar, Invernostra és una aberració si tenim en compte que les caixes d'estalvi no havien de participar en les operacions immobiliàries i que perquè no podien participar no havien de crear societats, diguéssim, instrumentals que al final fessin el que no podia fer la caixa d'estalvi. Això és la primera idea. Per tant, Invernostra no hauria d'haver existit. Si no hagués existit Invernostra no hauria hagut inversions indirectes de Sa Nostra de dins d'empreses immobiliàries i per tant no haurien d'haver intentat refinançar aquestes operacions. Això és la primera idea. I la segona, que és el que s'està investigant, és que sembla que les polítiques d'intentar reflotar no tenien un sentit econòmic adequat. Tot d'una continuem xerrant d'aquest tema, però recordant als espectadors que vos queden exactament 6 minuts per poder participar en el concurs d'avui. 150 euros de premi. Només heu de cridar en el 971 13 93 78 i esperar de vora el telèfon, per si sou l'afortunat del dia. Tot d'una tornem i continuem xerrant.
7:15, en punt de sola baixa. Continuam a 5 dies. Estem xerrant del programa Zoom que avui vespre IB3 emetrà, centrat en la crisi de la nostra, en la història de la nostra, en la caiguda de la nostra. Seguidament veiem un fragment en el qual Miquel Capellà, president de la nostra entre els anys 99 i 2002, xerra amb molta tristesa sobre el que s'ha convertit en la que era la Caixa Balear per excel·lència. Li és molt difícil a Miquel Capellà explicar com aquesta entitat que filava tot un teixit social a les illes ha esdevingut en un presumpte entramat d'interessos i en un tros molt petit del pastís de grans bancs estatals. Era un motiu d'orgull per fer feina a la nostra. La gent estimava la nostra i m'apareixia impossible. De fet, una de les primeres coses que no vaig fer quan vaig entrar va ser intentar investigar o saber si hi havia moviments dubtosos a dins l'operació, perquè m'apareixia impossible que una entitat que jo considerava sagrada i que molta altra gent també ho considerava com jo, es pogués desbaratar fent maniobres com prellaçar, segons les darreres notícies de la premsa sí que hi ha hagut. Primeres declaracions davant una càmera per part de l'expresident de l'entitat. Quico, jo imagino que això té un valor periodístic important. És que, fixa't, sí, a part que, evidentment, té molt de valor periodístic, però és que tenim ja una certa edat. Quina família de Mallorca no tenia una compte obert a la nostra, no? I és vera que, darrerament, que són tan donats a manifestar-nos per temes que, en certa forma, estan fora, a Balears no ha hagut cap manifestació demanant man què ha passat. No són nostres bombers, perquè hem de dir que gràcies a la intervenció de l'Estat els estalvis s'han salvat, no? Però sí és vera que ha desaparegut la nostra caixa d'estalvis de bandera, no? Per posar-te un exemple de lo que va passar, i ho compta la Fiscalia, és que se va denunciar que no se feien valoracions dels solars que se compraven, no? I què passava? Què feien? Valoraven el mateix preu solars rústics, no? Però no se feia una taxació exclusiva d'aquests solars, sinó que s'empleava una valoració d'un solar que estava just de vora, que ja estava a punt d'entregar-se per urbanitzar. Era un solar urbanitzat ja, no? I se va justificar que tenia el mateix valor que un solar rústic. Aquestes operacions, clar, però no hem d'oblidar tampoc que és vera que aquí hi ha dues querelles criminals, però abans, a un jutjat de lo mercantil de Palma ja se va denunciar, i és vera que se va salvar per diferents motius, també una operació immobiliària a Miami, no? I hi va haver un directiu que va arribar a reconèixer que se va fer una inversió de molt de milions d'euros perquè no se va traduir un document en anglès. Vull dir, això sembla de rialles, però això ha passat. És a dir, era un projecte allà que teòricament s'havien de guanyar cents i cents de milions d'euros a Miami, però cap banc dels Estats Units hi va invertir. Va haver de venir una caixeta aquí petita de Balears per fer el negoci del segle, que al final, efectivament, va ser la ruïna del segle. Si vos sembla, deixeu-nos que incorporem una veu que, si bé gairebé ho sap tot sobre la nostra, ho sap quasi tot. Ell va ser director de recursos humans d'aquesta entitat i s'hi va jubilar jove, als 55 anys. Era l'any 2007. Tomeu, mestre, com estàs? Molt bé, bones tardes. Tomeu, com expliques la desfeta de la nostra, si és que té explicació? Bé, la primera cosa que s'ha de dir és una màxima que utilitzen molts periodistes, que és molt fàcil de fer el diari d'ahir. Allò que és molt difícil és fer el diari de demà. I en la nostra va passar una cosa d'aquestes. És a dir, hi va haver se diria un hipotètic vermell de sol, tothom negava que hi hagués pinball immobiliària. Estic parlant del meu temps, era per sau que jo me'n vaig anar el 2007 abans que ha començat l'esclapit, diríem. Però hi havia tota una sèrie d'elements que sí que anunciaven la fragilitat de les caixes d'estalvis. I era per un pacte d'estat que s'havia fet entre els dos grans partits estatals, PP i PSOE. Diuen que en els peus de la gran banca, dels interessos de la gran banca, amb l'excusa que deien que les caixes podien comprar bancs i els bancs no podien comprar caixes. I això, a l'estretor de marges, aquelles campanyes que varen fer els grans bancs, tant de passiu com d'actiu,
d'intentar reduir en el màxim els marges. Hi va haver també unes causes endògenes, l'excés de confiança, potser les polítiques de fiscalització de l'entitat no van ser les correctes, hi va haver una desídia evident per part de les conselleries d'Economia i Hisenda, també per part del Banc d'Espanya, que posava unes notes a final d'any, però no alertava greument de la situació, i el que se va produir va ser, també un tema intern, és que hi va haver molt mals assessors, se contractaven unes empreses assessores, i això li va passar a Caixa Castilla-La Manxa, a la nostra i moltes entitats, que propugnaven precisament unes grans expansions fora del territori, cosa que va ser un error gravíssim. També el que se feia era crear empreses participades per poder intervenir en el mercat immobiliari. És a dir, hi va haver un cúmul d'errors tan considerable. Però, Tomeu, ja a la teva època és veritat que circulaven una sèrie de documents circulars internes que eren ben esclaridores. Conta-mos si podien arribar a la conclusió que ja es veia venir? Bé, jo diria que se negava, que de part de l'equip directiu, se negava que hi hagués una situació de perill. És bé que la representació laboral, i s'ha de dir el nom d'Unió Obrera Balear, perquè aquest sindicat sí que va estar alertant contínuament. Perdona, són les circulars que estan mostrant ara aquí a pantalla. Ja, jo no els puc veure, però bé, vull dir, Unió Obrera Balear sí que estava advertint de no abandonar el mercat tradicional i no entrar en els marcs de les grans empreses. També és vera que això tenia tota una sèrie de dificultats, com he dit, l'extractor de marges que hi havia, i després jo particularment, més que fer-nos ara un harakiri col·lectiu del desastre que ha estat compartit per totes les caixes d'estalvis de l'Estat, excepte l'honorable cas meritíssim de Caixa Colònia i de Caixa Ontinyent, totes les caixes se van esfondrar per les mateixes circumstàncies. I vull dir que aquí va haver, això que he dit del pacte d'estat entre els dos grans partits, d'afavorir la gran banca i posar en una situació a les caixes d'impossible supervivència, això s'ha de dir que Alemanya va fer una política totalment distinta. I allò que ha fet Alemanya és que de 100 lands alemanys, cada un d'ells té la seva pròpia caixa, cosa que aquí s'hagués pogut fer igualment. És a dir, en lloc de promoure les concentracions obligades pel Banc d'Espanya per poder resistir, tanmateix s'han hagut d'ajudar en aquests bancs, s'hagués pogut perfectament mantenir aquesta conducta. És veritat, i subscrivint un poc el que dius, Tomeu, que es veia venir, sí que podríem arribar a aquesta conclusió. Tomeu, mestre, gràcies per estar amb nosaltres, per contactar telefònicament. A què minutets? Sí, només una cosa que m'agradaria dir. Està molt bé analitzar l'esclafit, però jo m'agradaria insistir. La darrera feina que vaig fer la nostra jo va ser el pròleg del llibre que se va fer amb motiu dels 125 anys de l'entitat l'any 2007. Ara en serien 135. Jo vull valorar l'importància d'aquesta entitat, l'importància històrica d'una entitat fundada per republicans federals a final del segle XIX, atenta a les classes necessitades i que, no sé com dir-ho, s'hauria de ressuscitar. I tant de bo hi hagi qualque dia unes condicions favorables per poder-ho fer. Home, mestre, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per atendre la nostra telefonada. De fet, banca i polítics, i polítics i banca era una combinació que inevitablement creuaven els interessos de cada un. Durant molt d'anys la nostra va mantenir relacions amb govern i Ajuntament de Palma indistintament del bàndol polític per a dur a terme els seus objectius. Ha canviat la visió de les institucions? En aquella etapa de la bombolla immobiliària, que si fóssim intel·ligents no s'hauria de tornar a repetir, s'aprimava més el pocero que un universitari, no? Vull dir que quan tu estàs apostant per un model d'economia basat en l'especulació i les caixes van apostar per això, en el final tens el resultat que tens.
Es veia venir? Era inevitable? Companys? Jo m'agradaria demanar-li a l'expert, en aquest cas, perquè jo crec que hi ha una dada que no s'ha dit, i és que, tot i ser desfeta de Bankia, el 30% de la quota de mercat, de Bankia, perdó, de la nostra, el 30% d'aquesta quota de mercat encara la conserva, amb aquesta fusió de BMN la nostra. Jo m'agradaria saber si quan desaparegui definitivament la nostra i tot sigui un altre tipus de banc, aquesta gent fugirà, perquè evidentment els mallorquins, que són molt de lo nostre, el fet de tenir els estalvis dins la nostra, perquè d'alguna forma veies que el capital no se n'anava fora, que no es manejava per una altra banda, ho tenies aquí, ara 100% d'aquí només queda la Casa Colonya. Per tant, el mallorquí arribarà un moment que veurà que si no li queda més opció, què farà? On durà els seus estalvis? El que és sorprenent és que el moviment no s'hagi donat molt abans. És a dir, encara hi ha molta de gent que se creu que té doblers a la nostra. Això és el més sorprenent, la falta d'informació. Però BMN no és la nostra que era. A BMN hi tenia un 2,01%, és a dir, que no hi tenia pràcticament res. Però és que, a més, ara l'ha absorbit Bankia, amb la qual aquest 2,01% poden dir que se queden res. 0,2, no? Se nesta o 2, se queden res, és a dir, que la nostra no existeix. Per tant, ningú, no hi ha cap mallorquí ni cap balear que tingui doblers de dins de la nostra. Que no hi ha hagut un moviment de comptes cap a altres entitats que sí, que... Però jo crec que és perquè se manté aquest esperit encara, de tenir-ho dins una caixa. Jo me dono la sensació que se manté la publicitat. És a dir, se fa creure en els depositaris que tenen els doblers a la nostra, que no té res de dolent tenir doblers de dins Bankia, però ara ningú té doblers a la nostra, tothom té doblers de dins de Bankia, el qual no és ni bo ni dolent, però el que sí que hi ha que tenir clar és que el de tenir doblers de dins una entitat nostra ja no existeix. Per tant, ja és un doblers que se mouen fora d'aquí, és un doblers que no va íntegrament destinat a fundacions i projectes. Ni un euro va a cap fundació, res va a fundacions. Ara, tots els doblers que tenim a la nostra són doblers que van en el lucre dels seus accionistes. I a més hem de dir una cosa, que com la nostra era la caixa d'estalvis que tenia més oficines per tot de Balears, és molt còmode anar a una oficina de vora casa teva. Això també tant mos costa més, si estem bé, tenim els doblers, les coses que tenim allà, no ens toquen, però és vera que també han canviat les condicions per client, és a dir, les condicions que tenia Bankia, la nostra en relació amb que no te cobrava segons quin tipus de comissions, això ha canviat, és a dir, el manteniment, les quotes de les targetes, això sí, és a dir, mantenim els doblers, però no se n'ha poca broma, jo, perquè tens la cosa romàntica de la qual parlava en Quico Mestre, clar, jo que vaig tenir la diverlibreta i que jo anava en el divercajero amb monedes de 100 pessetes que m'arreglaven a casa nostra i no hi havia res que te fes més il·lusió que anar a aquell caixer que ja fomentava aquesta cultura de l'estalvi, que anaves allà i te donaven com una espècie d'adhesius que tu ferraves una cartilla i després podies triar regals, i llavors de les agendes i els calendaris, aquella agenda que era com un llibre que tothom frissava que arribés cap d'any i aquelles predines que anaven amb aquella il·lusió a recaptar-te l'agenda. La història de Mallorca, de Madal Rivera... Per exemple, tot això ja no és, Però és veritat, Xisco, no? I ara que xerraves un poc d'anant enrere en el temps i de la història i dels colors, podem dir que poc queda d'aquest color verd de la nostra i d'aquella essència primera. Ara tot ha canviat i hem passat de pertànyer a una empresa familiar, aquells que en fossin clients, a una altra cosa. Ara ens demanam, el món global impera, què en penseu? Yo tenía mi dinero en la Caixa y la Caixa sigue siendo solvente, entonces no he tenido ningún caso, ni ningún conocido de que haya tenido en un banco de estos que han rescatado. Me he visto de maravilla y lo tengo esa nostra. Tengo cuenta de esa nostra, però no m'he vist afectado. Pues que de esa nostra no faig feina amb aquest banc. No tenc compte en esa nostra, no el tenc. Jo tenc a la Caixa. Nosaltres, gràcies a Déu, com que sempre hem estat a un nivell stand-by, no tengo problemas. No ha costado los dinero bien costado a los demás, por ejemplo a mí. ¿Qué me parece? ¿A mí que rescatan a los bancos? Muy mal. Muy mal, porque están gastándose nuestro dinero público, que es para sanidad y para educación. Que abans, pues, que ja has d'estar molt alerta, perquè tot t'ho regalen, però llavors tot t'ho cobren. Va rescatar el gobierno con mi dinero. Això és un poc trist i patètic, la veritat. O sigui, vull dir, la inestabilitat que donen a la gent és algo que no mos agrada. Quan mos feien gran i ara que tot ho fan digital, tot ho fan a base de mòbil, que estiguin molt alerta. Això és el que pensa la gent en el carrer d'aquesta
Qüestió, connectàvem a través del telèfon en Joan Elorduy. Ell va ser gestor cultural de la nostra a Menorca i s'encarregava de dirigir els locals culturals que la nostra havia posat a Silla. La nostra va apostar per la cultura de proximitat entre illes. De fet, Joan, com estàs? Molt bé, molt bé. Bueno, tu dius que va ser molt dolorós veure com el projecte moria lentament, ¿no? Doloroso, pero al mismo tiempo comprensible, porque era una época en la que todo se nos iba viniendo abajo. Era una época en la que habían empezado los recortes, habían empezado también a meterse en el banco o en la caja unas personas que iban no tanto como el banquero de toda la vida de proximidad, sino una gente más desconocida, más técnica, y que se iba abandonando esta proximidad. Entonces fue doloroso, pero lo veías inevitable. Joan, tu creus que el tancament de l'obra cultural va afectar la societat i si és així, en quins aspectes? Pues yo creo que afectó bastante porque hacíamos un trabajo bárbaro. Lo primero de todo es que teníamos salas de cultura en todas las islas y que incluso llegábamos a hacer reuniones en Formentera. Esa conexión de que artistas de Menorca iban a Ibiza y viceversa se ha perdido. No existe ninguna red similar en estos momentos. Y luego estábamos ahí cerca para apoyar a los artistas, a los músicos, a la gente que se interesaba por la cultura, sabían que en Sa Nostra tenían un interlocutor que les podia escuchar. Joan, molt breument, qui seria el culpable? O tots hem estat culpables? Para mí el culpable es la época que nos ha tocado vivir. Hay que aceptar que los tiempos cambian y que Sa Nostra cumplió un papel fundamental. Las cajas de ahorros fueron una herramienta imprescindible y ahora estamos a merced de otros paradigmas. Joan Elorduy, gràcies per atendre la nostra telefonada. Recordeu, avui vespre a les 9:30 a Zoom, a IB3. Gràcies, Joan. Quico, una darrera reflexió sobre el tema de Sa Nostra. Arribarem a saber què va passar exactament. Ara d'aquí poc hi haurà notícies. Mira, jo crec que sí que anirem, perquè a mesura aniran presentar-se més denúncies que, per desgràcia, aquestes denúncies s'estan tramitant a Madrid, en l'Audiència Nacional. Crec que seria bo que qualque denúncia d'aquestes arribés a Palma i, sobretot, que a un moment determinat els gestors, els executius, els alts executius, que en concret són 5 noms, me venen al cap, donassin una explicació pública. És una llàstima que el Parlament no hagi volgut investigar, no sé per què interessa, entenc perquè els grans partits sí tenien personal dins el Consell d'Administració. Això ho estan reclamant els partits petits que tenen molt poca força, però jo crec que és un error per part de... Seria bo, més que res per la història de Balears, saber quins són els motius, quines són les operacions, quines són els responsables, que una caixa de 135 anys d'antiguitat. Segur, Quico, que el programa Zoom aquesta nit pot aclarir alguns d'aquests aspectes que deia en Quico. Pau, és així, tu hi participes, a més, creus que podrà donar un pau de llum a un tema molt fosc? És un tema molt fosc i, a més, hem de diferenciar perquè aquí se mesclen dues coses. Una cosa és la part de rescat, una cosa és la part de rescat i l'altra són delictes. Aquí, a l'Audiència Nacional, el que està investigant són delictes, però el rescat, que són 65.000 milions o 110.000, 120.000 milions segons el Tribunal de Comptes en ajudes directes o indirectes, no s'estan investigant. És a dir, que només estem investigant possibles delictes que són una part petitíssima de tot un rescat. I finalment, això m'agradaria que quedés clar, que tot i esdevenir, la crisi econòmica, tot el que ens va venir des dels Estats Units té una influència evident en la crisi de caixes d'estalvi, però els bancs no hi ha molt de bancs que hagin tancat, tot i que també n'hi ha. Hi ha una part importantíssima que és la irresponsabilitat en la concessió de préstecs hipotecaris, de préstecs promotors d'operacions. Els clients que han sofert la irresponsabilitat dels bancs en el moment que els concedissin dos bés que els bancs haurien d'haver denegat, segueixen pagant o bé els seus préstecs hipotecaris o s'han quedat sense cases i han estat desnonats. Els que concedeixen aquests préstecs de forma irresponsable segueixen igual. Per tant, aquí hi ha un desequilibri entre clients afectats, ciutadans i responsables de caixes d'estalvi de bancs que qualque dia, en qualque món, no sé si ho veurem nosaltres, s'haurà d'estudiar i jutjar. En qualsevol cas, avui vespre a les 9:30, en el programa Zoom, el buit de Sa Nostra, el buit que ha deixat Sa Nostra